atemptat, pensava que estava sol, que tothom era fora. Van anar a casa a sopar. Aquí ja ho han vist tot. La funció s'ha acabat. Els actors han marxat. Sempre tenen pressa aquests. Tot sigui no endreçar. I allà qui se'n cuida, saps? Sí, i demà... Demà se trobarà en tot el seu lloc. Net i polit. Com cada dia. Sí, com cada dia. Bé, demà... Demà no. Demà no es trobaran res. Avui ho retiro tot. Això d'aquí s'ha acabat. Tanquem-ho, sí? Ah, que no ho saben. Aquesta d'avui ha estat l'última funció. Sí, s'ha acabat. Tanquem. Finito. Per això recullo quatre coses. Sí. I demà vindré per acabar d'agafar les coses importants i les que s'hagin de guardar. Els vestits, els acordats, els focus, ja els vindrà a buscar algú. Jo no vull saber res. Jo agafo les meves coses, les meves eines, tanco el llum i me'n vaig. Ja s'ho faran. Encara són aquí, que no tenen família vostès. No els espera ningú a casa? Doncs jo sí, a la meva dona no va mai a dormir fins que no arribo. Costums de tants anys. I mira que sempre arribo tard jo, sempre que hi ha funció amb mi. Sempre sóc l'últim de sortir. Sí, una repassada general, mirar que no m'he d'incès cap llum, que no vegi cap aixeta, tancar la porta, sí? I cap a casa. Mai no arribo abans de mitjanit. Oh, i quan ensagen igual o pitjor, perquè aquests directors no en tenen mai prou. Ara fem un passe, ara passem una escena, ara fem notes, tot sigui no acabar d'hora, com si l'endemà no haguéssim d'anar a treballar. Perquè n'hi ha que sí que treballem, n'hi ha que sí. Nosaltres no hi penso en mare. Van a la seva. No penso que jo no puc marxar fins que no han acabat, que quan ells acaben la feina, jo encara m'he de quedar. Oh, i per amor a l'art, que no he cobrat mai ni un duro jo. I mira que n'hi ha passat d'hores aquí. Si les hagués de comptar, no sé pas si me'n sortiria. Oh. I si les hagués curat, ja seria milionari. Moltes hores, moltes hores. Vaig començar a venir al teatre de Bailet amb el meu cosí, en Ramon, que era més gran que jo. Pobret, ja fa anys que és mort, en Ramon. Un bon nan, en Ramon. Un bon nan. Vaig provar de fer d'actor. I la veritat és que no ho feia pas malament, no? Però amb aquesta corpenta destacava massa. Tenia 14 anys i era xival. No podia fer de lloquet perquè el Satanàs no arribava aquí i no quedava bé. A més, tenia un problema, eh? Tinc poca retentiva de sempre, el paper no em quedava. I havia d'empaitar l'apuntador perquè em donés el peu, vull dir l'entrada, ja m'entenen. Ui, de vegades tenia el paper tan poc agafat que l'apuntador m'havia de donar el peu al turmell i mitja cama. Sí, sí, va bé. No me'n sortia de fer d'actor. Ai, quins temps. No com en Ramon, que se sabia la passió de memòria. Un bon nano, en Ramon. Sí, un bon nano. Però, noi, a dalt de l'escenari,
una calamitat dolent com la tinya. Per això de seguida li van adjudicar feines de tremolla. Sí, obrir el taló, pujar i baixar les barres, la llarga, la curta, la del mig. I està el cas de la trapa. A darrere d'ell m'hi vaig apuntar jo de tremolla. Érem una bona colla. Sí, érem una bona colla i ens ho passàvem molt bé. Sobretot, sobretot, els divendres i els dissabtes al vespre. Construint les escenografies, repintant i pedaçant decorats. Els llums no, els llums eren cosa d'en Salvador, que per alguna cosa era el més veterà. En Salvador era com el capità de la brigada de tremolles, el que hi posava ordre i seny. I els directors, el primer dia, ja els hi llegia la cartilla. I pobre del que intentés pujar-li a cavall, els deia: a l'escenari manes tu, però aquí darrere i a sota mano jo. I tothom ho creure. Tot un caràcter, en Salvador, tot un caràcter. Que sí, que ara mateix ho converteixo. De tant en tant fas una ocada a l'insta, eh? Va, tu estigues connectada. No, pensa que és dissabte. Passarem la conya. El Pep i la Clara també venen. Vale? Sí. Adéu. Adéu. Què? Ja estàs? Eh? Si ja estàs. És que no pares mai. Doncs estar per la feina, deixar-te estar ben enviades o què que no sigui. És que jo... Sí, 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 dic, què vols? Oh, doncs que n'acullis, home, que n'acullis, ens portem quatre coses i marxem. Va, i escolta, ja has mirat si els llums dels vestuaris estan apagats? I les finestres tancades? Va, va. Ah, escolta, i repassa el magatzem, que no hi quedi res nostre. Ja va vindant i s'encontraran tot el que queda. I la meitat de les coses, mirant de cap a la deixalleria... Faig un cop d'ull. Doncs això, que van passar anys molt bons aquí, sí? Amb la sala sempre plena i funcions gairebé cada cap de setmana. Però tot això ve d'abans, de molt abans. Em sembla haver-ho sentit dir d'algú que hi entén que venia del segle... del segle XIX. En una colla de maioens, amb poca feina i menys bregull, van començar a alimentar el cuc de l'escenari. Què, bateretes? Ei, mireu què som va. Diuen que allà es feia teatre al carrer. Res de riure, eh? Representacions religioses. Per això expliquen que el carrer de la Passió porta aquest nom, perquè al cap de vell del carrer i en taques assenyalades s'hi representaven escenes de la Passió. Des de davant, els teatreros van buscar un local i es van aixuplugar en un teatrí al cant del Tet. Es veu que el sostre era tan baix que el dimoni dels pastorets hi rascava amb les banyes. Però quina història més suada. I abans del tombant del segle, el 1897, es va estrenar el Teatre del Carrer del Pont. Allò sí que era un teatre. Com el Liceu. Nou i lluent, tot un lluent. He sentit a dir que com que bon primer no hi havia electricitat, anaven amb llums de gas a Setilé, que feien tant de fum que el públic s'havia de rentar la cara després de les representacions teatrals. Ai, quines coses. Sí, també hi havia el Toni, l'Aurora, Can Garcia, la Dison, i comèdies i comediants per triar i remenar. Què vols que em faci d'això? Ho llenço. Hosti, és que no pares de tabalar. Què vols, va? Què és això? I d'on t'ho has tret? Jo què sé. Sí, bueno. Ho he trobat en aquell armari de les portes de vidre. No? Sí, està fet una merda. Té totes les potes buidades. L'he buidat i no sé, m'he tret d'això. Ara ho anava a llançar, he pensat que li podries donar el cop d'ull. Són paperots i llibres vells. No? Llibres vells? Sí. Però mira, mira què hi ha aquí. Mira, això, oita. Això són joies, nano. Paperots! Paperots! Mira, mira, Ignasi Iglesias, els Pastorets, Terra Baixa, Calderón,
Rossinyol, la passió, pitarra, pitarra, Rostoca, Becker, Segarra, els teixidors. Què és tot això? Obres de teatre, nano. Obres de teatre. Per què has de ser tu? Quanta cultura. Mira, Don, Don. Què? Els temps s'han canviat. Sí, ja ho sé. Ara tot això no es porta. Està passat de moda. Caducat. Sí, el jovent d'avui en dia no ens interessa això del teatre. Sí, és que mira, és que estar-se dues hores assegut en una butaca contant històries insuportables. Sí, vinga, va. Jo vinc aquí perquè em paguen. Si no, de què hauria posat els peus al teatre? Vinga, va, tu deixa'm amb la xicoteta i cap al xauxa. Penso que sí. Mira, una cosa et dono la raó, sí. Els temps han canviat, eh? Però per a mal! Va, ja pots comptar. Però escolta, ni una mica de curiositat, eh? Cap interès per saber què hi ha en aquests llibres? Oh, sí, mira, pàgines plenes de lletres. Un rotllo de plegat. Mira, farem un tracte. Tens molta pressa? Home, tanta com tu. Però suposo que quan més aviat acabem millor, no? És que he quedat amb la penya i se'ns espera. Mira, serà com un joc. Mentre acabem de llestir la feina, vull que fullegis aquests llibres. I fes l'esforç d'imaginar-te els actors i les actrius en aquest escenari representant l'obra. Només això. Estic segur que amb aquest joc tan senzill entendràs la passió que sentim pel teatre. Serà perdre el temps, però va, juguem. Bé, però quan et cansi jo fer-ho, dones. Comencem pel començament. Les beceroles del teatre. Els pioners. Tot per fer. Un llarg camí per recórrer obres de l'Albanell, de Joan Manuments, les primeres sarsueles que arrossegaven multituds. El lucero de l'alba, los africanistes, gigantes y cabezudos. No sé pas si funcionarà tot això, eh? Va. Engega. Què? Començo aquest? Què és això? No sé. Ah, oita. Los bandolers del 1897, de Joaquim Albanell, sí, dramaturg bigatà i autor dels Pastorets, amb què es va estrenar el teatre del carrer del Pont i també del rector de Granollers, la gent de muntanya, el metge imaginari, un cas com un cabàs. Va, mira que aquí, comença. Va. Per aquí mateix, ok, ho provo. Bravo! Sí. Estic content, ha anat perfectament la jugada. La fotria ja està salvada. Ja tinc un bon temps guanyat. No sé per què ha de sortir bé. No sé per què ha de sortir bé. Quasi aquest cap de tragino no crec que fos fet per mi. Jo ja ho dic, per tirar plans, això... I per fer grans valenties, això no són pas manies, no hi ha com los catalans. Lo jovent d'aquesta terra no té igual en tot el món. Los seus fets heroics són celebrats en pau i en guerra. El veure vas reunit de joves també de Déu, quasi bé en sabia Déu que el que fem fos fingit. Està vist, no hi ha jovent com és el de Catalunya, que quan les armes empunya fa tremolar el firmament. En la pau són bons companys, en la guerra són lleons, i no ens espanten canons de fúteres ni alemanys. Això era una sarsuela. I al final es cantava una cançó amb una lletra una mica, diguem-ne, peculiar. Pels corrents d'ara, tres d'unxades. Sí, sí. Mira si ho trobes, fins cap al final. La tinc. Ja que m'heu donat carbassa, ara ja no em vull casar. Que qui et dona s'embolica no li fa tan mals de cap. Quan volen embaviacar-nos, són mansetes com un xai. Però després, quan nos tenen, es carrapa més que un gat. Deixa-les córrer, no hi pensis pas.
tontos lo bitxo que els val detrás. Pobre de l'home que, com tocau en mans d'elles, pus no té pau. Collons, amb l'Albanet, quin bon concepte que tenia de les dones, no? I a més hi ha una nota de l'autor aquí al final, llegeixo. Sí, sí, té. Ah, sí. A la mateixa impremta de Sant Josep, plaça Major 40 de Vic, se trobarà de venda la música d'aquesta sarsuela, luxosament litografiada amb dibuixos al·legòrics a la coberta. El preu de 6 pessetes d'exemplar. Veus? 6 pessetes la música i una pesseta i mitja de diner. Per 7 peles i mitja, el paquet complet. Ja, però això en euros, quan és? Doncs seria... Bé, deixem-ho estar. Això que està, això que deia, de les dones. Les dones no feien de teatre. No, estava mal vist. Els teatres, els papers femenins, els feien homes. No ho sabies, ningú. Fins a principis dels anys 30, no van començar a actuar les dones. En aquest any sembla que sigui surten dones. Sí, sí. La Rosa Manel. Sí, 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 sí. De mossèn Joan Puntí Collell. És del 54. Sí, de fet només hi surten dones. Forma part d'un teatre de doctrina i de contingut modernitzant. Molt d'acord amb aquella època. Hi ha unes instruccions per a la interpretació. Sí, mira, mira. Recomanem l'atenció i fidelitat a les abundoses indicacions escèniques que il·lustren el drama, com també que l'addicció de la gent del poble resulti lleugerament cantarellada i darrerament que no sigui negligit l'estudi de les escenes en què intervenen les noies i nenes, per tant, cantant amb les bobines com la papalla horrible, una vivacitat molt pròpia a la joventut, alegre i oportunament i escaigudament el to general de l'obra. Ai, bona cosa em dius, a fer. Unes persones així poden fer molt de bé en un públic. Pobre sol quan puja el clar. Encara que se'n volen creure. Han d'anar i xica en compte a fer-hi la caritat, perquè sempre n'hi ha que volen treure de per tot, m'entens? És que me vol deixar saber. Per un regular, la gent del poble. Però, bon cor, bon de tot. Això sí, una mica de fanerots. N'hi ha que sembla que tinguin un reguitzell aquí de preguntes al cap de la llengua que no sé pas què els faria, això ja veus. Sinó que el millor és allò que deia aquell. Jo m'entenc. I ballo sol, vet aquí. Ah! Ai, em sembla impossible com podíem fer teatre sense dones. Ara que, escolta, quan es van incorporar... Ai, els autors va semblar com si ho esperessin. I van començar a escriure escenes per a papers femenins. Busca els pastorets, ja veuràs. La Visitació de Verge, les Espigadores, la Dansa de les Gels, l'Anunciació... Els Pastorets de Folk i Tot? No, cançó. La Flor de Nadal, no? L'Estel de Natzana... Aquest. Avui vindrà la cosina, de l'altra part del tambor de Natzana, que és el que el Francesc guarda, el gran tresor. I com sabeu la notícia? Ho pressento com un do. Cal arranjar per així a preparar l'habitació. Que és potser una gran senyora. La més gran que hàgiu vist vos. Però no serà pas cap reina. Reina i senyora de tot, plena de gràcia divina i formosa, com un sol, com el cedre frondós que liva en matisa d'ombra i verdor, com el xibrer que el cel penetra a les cimes de Sió, o com la palma harmoniosa que cada esbran del tron, com els rosers plens d'aroma de les valls de Jericó, o la robusta olivera les vertents del saró, com el bàlsam i la mirra i el cinamó flairós. Prepareu ben arribada que per ella serà poc. Això ho va escriure en Pujol, que feia de tot, feia de tot. Escrivia textos, dissenyava escenografies i vestits, pintava decorats, i com ell, tants d'altres. Aquí també hi ha discurs. Discurs? Sí. Ja ho veig. Hombre! Hombre!
del sevillano. Això són paraules maiores. Fiel espada triunfadora, que ahora brilla en mi mano. Ah, això era una sarsuela, sí, molt popular. Agradava molt. Aquí n'havíem fet de sarsuela, sí. Aquí n'havíem fet. Feies una sarsuela i el públic estava assegurat. Luisa Fernanda, perquè el Francisquita, que no és fet ensenyar una cançó d'amor i de guerra. Ah, i també havia vingut a cantar en Marcos Redondo. En qui? Sí, home, en Marcos Redondo, el tenor líric més popular del seu temps. Marcos Redondo. No sé, Tom, a mi em va més el reggaeton. El trap, però el Redondo aquest no... Era un dels més grans. Deixa'm, ja començo. Si les mujeres mandasen en vez de matar los hombres, serían balsas de aceite en los pueblos y las naciones. Mirar-les i quedar-me amb una imatge. Jo vull una imatge eterna, Anna.
Ets massa ambiciós. En tens amb mi, amb carn i ossos, oi? Els artistes sempre voleu abastar la lluna d'un cova. Se m'ha acabat el vermell. Hauré de pintar-te groga, o blava, o verda. El vermell aviat s'acabarà per tothom. Menys pels crepuscles. Tinc esperança en cada posta de sol, perquè de segur que el dia que s'acaba és el millor pròleg del que ha de venir. El vermell és un color convulsiu, violent. Jo sóc molt reposada, no vull brega. El crepuscle, quan cau fins i tot en el seu punt més alt, és una trista realitat apaivagada. Apaivagada, però viva. Però de seguida és mort. Jo cada dia torno a néixer. Amb la finalitat de morir-se ben aviat. Estem donant voltes a una roda sense fi. El sentit únic pel qual som aquí està en aquesta roda. No te n'adones? Quan ens hem fet un fart de girar a voltar, ve la mort i ens reconeix. M'agradaria pintar la mort. Fit a fit. Abans et pintarà ella. I de dins està. Que transcendental, això, no? Vinga, va, no m'hi puc una mica de set. Vaig a buscar unes birres fresquetes. Va, escolta, deixa't estar la veu. I anem per feina, va. Què? T'ha agradat el buscoca? Eh? Sí? Va ser una revolució. La irrupció de noves formes teatrals. Representava un joc de l'home. Un arlequí tirava un dau i cada casella era una escena del joc. El pont, la presó, la mort... És que he trobat aquest llibre. Sembla interessant, no? Perquè poques pàgines, dibuixets a la portada, lletra gran... El dimoni pucarell d'en Guillem de Fac! Oh, quant records! Amb un mes portava el grup dels petits. Era un espectacle per a públic familiar. Sí, espectacle per a públic familiar. El dimoni cucrill! Potser avui perdi la pell! Tots sabem que ha fracassat i cap ànima no l'ha comprat. El dimoni gros en persona! I tots sabem que no va fondre. Han enviat a demanar tots quants dimonis hi ha! Dimoniassos! Dimoniets! Dimonis! I perrufets! Presteu l'atenció que cal a la junta! Dimoniassos! Ja vaig aquí! Aquest l'infern! Que m'ha dret d'entrar bé amb les calderes que vull en seguir damunt d'un foc que no s'apaga mai i dins les flors hi fiquem totes aquelles persones que m'han pecats, pecatassos i pecatats! Ara hi vull enlluminar per tota l'eternitat. Mireu si tenia de raó abans quan us deia que si sabia on era es tindria ben enrere les rialles. Tenia de rialles a l'infern! Com s'ho passaven de bé els menuts amb obres com aquesta. Oh, sí, però ara... Ara no hi tindríeu a ningú, eh? No, ho puc ben assegurar. No, si els nens es passen ara tot el dia jugant amb el fornite i el fornar, sí, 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 sí. És molt fort, eh? Perquè agafen les metralladores i es posen a metrallar. Evidentment. Però ja t'ho dic, doncs, els temps han canviat. Però és que no t'ho creuràs, perquè agafen metralladores... Tampoc anava sense sang, i Satanàs ho sabia, ho
faltava i estalvia per anar-lo condemnant. Li oferim dia grandeses i amb ales hi va oferir. No van ser pel monjo admeses i encara en son cor ateses les veus del cel va sentir. Llavors, dona hermosa transformant-se temptador li va així en nit tenebrosa, oferint-li voluptuosa la gran ditxa de l'amor. Fui al veure-la tan bella avançar el monjo, somrient, i llavors com una estrella va aparèixer entre ell i ella, lo santíssim sagrament. Al mirar-la un pas enrere donar al monjo un mot d'horror començant, bramant com fer una lluita que es prevera entre Déu i el seu amor. Tot en va, el sacríleg frare passar per damunt Jesús sacramentat i en veu clara va dir a ella: et vol encara més que el cel, mon cor i l'ús. I com si aquests mots terribles haguessin sigut la clau de tots els horrors possibles. Els llamps, llavors, irascibles van arrepolar aquella frau i amb estrident riallada de goig que insultava l'etern. Satan, enduent-se enjuntada la parella enamorada, va baixar amb ella a l'infern, com ara anem a baixar i ella i jo, pel nostre crim sacríleg al cel contrari, i per vil, lladre i falsari, vos que heu de cremar a la vima amb la ràbia concentrada, amb els ulls bullint i el plom, la boca escumejada, amb l'espana a la mirada i amb l'espasa dins del cor. Collons. Intens, oi? Has sentit com les paraules et rodejaven i suraven al teu voltant? No ho sé, no ho sé. Jo el que sí que he sentit és que aquest senyor que té un tros de veu... Sí, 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 sí. La veu és molt important al teatre. I saber-se'l bé. L'Anton dels Bitllets sempre repetia: a papel sabido no hay cómico malo. Anton dels Bitllets? Sí, home, un dels directors de la casa dels anys gloriosos. Com el Mercè, Pere Vilalta o l'adjutor i tot. Homes de caràcter. Ells van fer gran la passió. N'has trobat el llibre? Deu córrer per aquí, deu córrer per aquí. Aplegava multituds. Sí, venia gent i autocars de tot arreu. Veu la sortida. Sí. Va. Jo he trobat aquest. Sí, aquest té una cosa que deixo. Tom. Va. Què buscàs? Ho llegeixo, ja te'l conec. Va, molt bé. Sí. Començo jo, que em sembla molt ja. Això que ve... Deixa. Si ens sentissin aquells directors. Va. No acabaries la funció. Tom, deixa un altre. Va. Josep, quin impuls et porta? Digues, què passa? Què vols? Que ningú no m'interrompi. Vull confirmar l'opinió de certs fets i confidències que et deixen en molt mal lloc. Parla amb calma i no t'exaltis. I mira bé qui jo sóc. I pensa que sols justícia trobaràs en aquest lloc. Senyor! Vostra vènia la llengua em deslliga fent sorgir la boca el que em prima el cor. Permeteu-me que aboqui l'amargor que em prima sentir-me amb vosaltres. Heu parlat des lloc amb un to solemne, quan sols ironia podia sentir-se. Justícia, haveu dit. Remarcar la frase quan per dins gaudiu d'un èxit sinistre, que us vegeu ja als dits. Si així es condemna la virtut, i es porta l'home, i es porta la mort l'home més bo, la vilesa regna, la virtut és mort amb sagnant gravada en plantada d'or. Blanquejats sepulcres, on la hipocresia podreix la carronya que pol·lula dins. Enfangar el riu dins vostra immundícia, la blancor olorosa d'un lliri diví, embriats per l'odi que rosega i crema la llum que irradia el de Nazaret. Ops! No voleu veure que en aquesta brega sou negres de negres contra llum del cel? Com si a canant d'aquest lloc convertir-ho. No vull que se'm conti, dit el senedí. I aquí va l'ensenya amb què revestir-ho. Aquí la injustícia es té que seguir. Bravo. És que no sé per què no t'hi dediques, Don. Si em fa molt bé. Bueno, sí que... Ara sí que hauria d'anar tirant.
m'esperen. Espera't, un moment, per acabar. Busca alguna cosa contemporània. Veure, aquest. Estés el temps. És una reflexió sobre el temps. El temps que passa. Com ha passat aquesta estona entre llibres i records. A veure si t'ha servit alguna cosa. Però què fa? Ho busco. Oh, què busca? El temps. El temps. Si és que vinc d'allà i ella m'ha dit que perdia el temps i com que recordo tot el busco, però si no el trobo ni el dia, no es pensi, m'hi fixo molt. Que l'he de trobar perquè com que l'he perdut ara no tinc de temps i si no tinc temps no puc fer res. Abans he buscat aquella senyora d'allà, si s'hi ha mirat a les butxoques, el bolso, entre el rei i un dels cabets. I mira bé, un xeig, mosca la salida. No hi ha gust a mirar, però una cosa així s'ha de morir, una cosa així s'ha de veure. És que l'he de trobar perquè com que... És que no sé què fer, no sé què fer sense temps. Jo sempre he tingut el temps. A casa tinc tot de rellotges, potser 50. Bé, 53 rellotges, però vostè sap quant de temps contenen 53 rellotges? Una eternitat! Sempre tinc un temps per tot, temps per menjar, temps per dormir, temps per saltar, temps per córrer, temps per pensar, per sonar, temps per viure, per sobreviure! I ara no tinc perquè ja m'ha dit que l'havia perdut. Què passarà amb els meus rellotges si no tinc temps? Marquen sempre a la mateixa hora, sense aquest tic-tac-tic-tac-tic-tac-tic-tac-tic. Interminable, amb les meves casquetes. Meus pèntols immòbils. Em faré gran si no tinc temps. O viuré d'aquesta edat petrificada per sempre més. No, necessito trobar el temps. Vostè em té una... Ai, no m'ho sentís molt. No sé el temps. Vostè per aquí, si tenim molts que no m'hi resisto. No el trobo. No sé què el temps. Potser és per aquí. Potser és per allà. Jo tampoc en tinc, de fet. Però jo no l'he perdut. Se m'ha escapat. I no cal que el busqui. No n'hi ha de temps. Oh, però jo necessito de temps. Si no tinc temps, què faré? Jo sempre he col·leccionat temps de la meva vida. Si no tinc temps, no tinc vida. Per què viure si no tinc temps? Pagant, segur que en trobaria. Ah, vostè em té per vendre. Hi ha botigues de temps? Sap on em puc comprar de temps? No diguis ximpleries, bon home. Jo no tinc temps. Ningú no té temps. Vostè no té la part. Si em trobo pel que em porta una miqueta. Ah, faci el cas i de fer i no em matarà el temps. Bé, doncs passaré a veure si tens senyor d'anar. Té una mica de temps per donar-me. Però no dic que deixi aquest cas del temps, però m'hauré d'anar per mirar de quines temps, desgraciat. Què, Dani? Què em dius? Home, a veure. No et puc dir que no tingui el soquet, eh? No, és divertit, això de viure la vida d'un altre, no? Pots convertir en un galant, en un malvat, en un heroi... Però, a part d'aprendre aquests fallants de text, segur que es deu haver d'assajar molt, no? No. A mi no m'hi trobaran pas. Jo no tinc prou temps. Sí, no. Jo, de casa, amb la xicoteta i després cap al xarxa, això sí. Sí. Sí, Tom, que... Què? Que hauria d'anar marxant. Ah, sí. Sí, bueno, que passem comptes. Ah, sí. Sí, home, sí. Ai, senyor, que m'hi pensava. Jo sí. Sí. Ai, aquí ho tens. Vés a baixar el taló i ja pots marxar. Ok. Ah, escolta. I de debò, no has sentit res? No se t'ha desvetllat ni una mica el cub del teatre amb tot el que has llegit? Mira, Tom, els teatres tanquen perquè la gent no hi va. Sí, no, jo m'estimo més quedar-me a casa al sofà, assegut, mirant el Netflix. Sí, que el puc veure quan vull i on vull. Tu no has sentit a parlar dels Peaky Blinders. No, encara millor, la casa de paper. És espectacular. Mira, si porto les amarretes, és brutal, porten les mateixes mones. Una màquina, i sona sa por. Ovela, xau. És una passada, Ton! Però el teatre no està mort. No està mort mentre hi hagi un sol actor i una sola actriu capaç de pujar a un escenari i emocionar el públic, de fer-lo riure.
Mentre quedin intèrprets i espectadors, hi haurà teatre. Ja, ja. Què? No t'he convençut, oi? No, no, no. Va bé, vés pensant que t'esperen. Jo ja tanco. Bona nit. Saps què estava pensant? Què? Què en faràs de totes aquestes relíquies? No, no sé, és que ningú ho voldrà. He pensat que els podries donar amb aquests del museu. No sé, potser s'inventen alguna cosa i em poden muntar una exposició d'aquelles que fan. Com que els agraden tant les coses velles. No sé, eh? Tu mateix, jo el deixo. Vinga, bona nit, Tom. Bona nit. I vostès què? Encara són aquí? Haurien d'anar desfilant, que jo ja vaig tancant. Ho trobaré a faltar, el teatre. M'he portat moltes emprenyades en tots aquests anys, però moltes. I molts vespres sense sopar i nits sense dormir. Tot pensant en com resoldre algun problema de l'escenografia. Però també m'ha donat moltes satisfaccions al teatre. De baixar el calor, sentir que l'obra ha anat bé i escoltar els aplaudiments del públic entregat no té preu. S'ha de viure. És un moment incomparable. No es pot explicar en paraules. Llavors et ve com una mena d'emoció estranya, un calfred per l'espinada de plena satisfacció. Ha anat bé i demà hi tornarem. I procurarem que tot torni a anar igual de bé. Però demà... demà no hi tornem, perquè ara he de tancar. És tardíssim. Ai, hauríem d'anar sortint. Jo ja vaig tancant. I agafin el programa demà, que avui és l'última funció. Guardin-lo de record. Potser d'aquí uns anys serà una peça de col·leccionista. Apa, bona nit. Jo ja ho tinc tot. Sí. Agafo l'americana i me'n vaig. Nano! Sí? És per aquí? Sí. Ah, doncs, abaixa el calor i tanca els llums, que aquí ja no queda ningú. Vale. Bona nit. I gràcies per haver vingut. Apa, a la veu.